Són la nena, el Peluso, i l'Enanito, tres cadells que van arribar a l'associació Vila Animal fa pocs dies, on es refan de les lesions que van patir hores després de néixer. Unes noies els van trobar quan eren recent nascuts, que tenien un sol dia de vida, enredats en un cable penjats d'un arbre. Aquest estava penjat per les potes, li falta un trosset de poteta. Hi havia una altra que estava també penjada a la pota, que se li va amputar tota la pota i aquesta no va sobreviure. Teníem una altra que estava penjada del coll, que té unes ferides al coll i una fractura al fèmur. I una altra més petitet que aquest, però que és germà d'ell també, que també li falta un tros de poteta. La Clàudia els té en acollida, curant-los i esperant que algú vulgui adoptar-los. Com ells, a Vila Animal hi ha ara mateix uns 40 gats i entre 20 i 30 gossos, una quantitat d'animals insostenible per l'associació, que tot just a principis d'estiu ja està desbordada. Per això fa una crida a la responsabilitat de les famílies de cara als propers mesos. Sí, tenir un animal no és tenir un peluix. Sí, tu te n'has de fer càrrec. Un animal, es vulgui o no, és un luxe. Val uns diners tenir-lo. No entren per l'assegurança ni res. Tu has de pagar el veterinari, has de pagar la guarderia si el deixes, o has de tenir disposat algú que te'l pugui quedar, o te l'has d'endur amb tu de vacances. Només durant l'any passat, Vila Animal va superar les 300 adopcions d'animals, sobretot gats i gossos.